Afers exteriors. Vaig anar a Àustria per motius sentimentals. Alguns viatges es fan per motius que són difícils d'explicar, sobretot a les agències de viatges. Quan li dius a un venedor que vols fer un viatge sentimental, sovint et mira amb estranyesa i es pensa que li prens el pèl. Però no. Volia anar a Àustria per recordar un èxode de catalans que van fugir cap a aquell país ara fa 300 anys. L'endemà em vaig despertar a Viena. No em va estranyar, ja que també m'havia ficat al llit a Viena. Era en una ciutat mítica, lligada a l'òpera, al misteri i al pa. Per sort, podia comptar amb l'ajuda d'en Pau Ras, que em va guiar amb mà ferma i peu constant per aquells carrers plens d'història i de grans edificis. En Pau em podia parlar de l'empremta catalana a Àustria, de l'exili austriacista de feia 300 anys, quan per motius polítics molts dels nostres van fugir de la monarquia espanyola cap a la pàtria del rei legítim. Com hauria estat la nostra història amb un rei de la casa dels Àustries? Potser en Johann Strauss hauria nascut a Torre d'Embarra? Bueno, per ser un país petit de 8 milions, hi ha aquí uns edificis increïbles, no? Una mica? Home, és que Àustria ha sigut un gran imperi, ja ho saps. Sí. Llavors, com a gran imperi, Viena ha sigut una ciutat de funcionaris. Sí. I, de fet, ara continua sent-ho. Perquè ja saps que aquí hi ha la seu, una de les seus de la ONU, hi ha la seu de l'OPEP, està ple de funcionaris. Hi ha la ONU City, aquí hi ha una zona amb uns edificis molt alts que està ple, hi ha uns 2.000 o 3.000 funcionaris que treballen per la ONU aquí a Viena. Àustria ens porta avantatge en algunes coses. En la filmografia, per exemple. Tothom recorda Somriures i llàgrimes i El tercer home, però al cinema català li falta una pel·lícula emblemàtica en aquest sentit. Sí, potser és perquè a Anita no perd el tren no hi surten ni en Joseph Cotten ni l'Orson Welles. Coses a fer. Jo venint de Barcelona, doncs realment no trobo mai que m'avorreixi a Viena, això segur que no. Activitat cultural, el que passa que és diferent. La gent viu menys al carrer, la gent viu més dintre de l'òpera, dintre de casa seva, dintre de cada activitat. Surten menys? Surten menys a sopar, també, perquè allí a Barcelona la gent sempre està fora, sopant, dintre tota la setmana, no? Ja tornem a baixar. Ja som cap baix. Pau, com diries que és el caràcter austríac, ara que no ens sent la Bàrbara? Ara que no ens sent? Home, els austríacs són una mica d'idees fixes. Sí? Sí. Tenen els seus paràmetres... No, vine, Bàrbara, sí, ja... Tenen els seus paràmetres i són bona gent, però has d'entendre una mica com pensen, Són una mica... I com pensen? Quadriculats... Són una mica... Això, si els treus dels seus esquemes, no ho entenen. O sigui, nosaltres el caràcter una mica mediterrani és una mica més improvisat, ja ho farem. Sí, la gent és més alegre i més oberta, això és veritat. No, però jo trobo que al fin i al cabo la gent austríaca també és molt bona. L'has de conèixer, l'has de conèixer. O sigui, que no és que sigui mala gent, simplement que té la seva manera de ser. Havia arribat el moment de posar els motius sentimentals del viatge sobre la taula. Amb un català del segle XXI anava a resseguir la pista dels catalans de feia 3 segles. Buscar-los no era fàcil. Cap d'ells sortia a la guia telefònica. Però no hi feia res. Investigaríem, preguntaríem, caminaríem molt. Hi havia molts arxius per consultar i moltes persones per interrogar. Això no seria un problema. Des del final de la Segona Guerra Mundial, els habitants de Viena estaven acostumats als interrogatoris estranys. Buch gefunden, das hier war einen General, Raphael Nebot. Den Anfang von dieser Kirche. Hier sagt, dass er war begraben. Ja. Sind Sie alleine hier? Ja. Ich weiß davon. Aha. Aber auf jeden Fall, es gibt keine Graben jetzt. Also vielen Dank trotzdem. Wiedersehen. Vielen Dank. Wiederschauen. Schönen Tag. Wiedersehen. Wiederschauen. Ist gut so. Wiedersehen. Wenn man gefilmt hat. Entschuldige, wir sind von der katalanischen Fernsehen. Ah ja, von der katalanischen, ja.
sensació més intensa i més estranya. En aquell soterrani llòbrec reposava part de la història del nostre país. I el que era més terrible, una història que es va estroncar i no va arribar a ser. Mai no sabrem com hauria continuat. O sigui, aquest va ser l'últim rei que va jurar les Constitucions de Catalunya. Sí. Va ser nomenat el 1706, crec recordar, rei de Catalunya, a jurar les Constitucions catalanes. I va marxar abans del 1714 per la mort de l'emperador austríac. Exacte. I va haver de tornar a Viena per ser nomenat emperador. Llavors, aquest fet inesperat va fer canviar tot el joc geoestratègic, d'equilibri estratègic entre França, Anglaterra, la corona espanyola i Àustria. Llavors els anglesos van decidir que era millor no apoyar un front austríac i espanyol perquè podria ser massa català-aragonès, però més Castella podria ser, llavors que seria massa poderós. Llavors això va fer que després d'uns anys posteriors a la derrota molts catalans emigressin a Viena encara sota la protecció de l'arxiduc Carles.